Saps realment què és la condició de l'espectre autista? Amb els companys i companyes del TEP Vist hem estat comprovant que al llarg del mes d'abril es fan moltíssims actes en motiu del Dia Mundial de Conscienciació sobre l'Autisme. Dona un cop d'ull a l'autisme! Dona un cop d'ull a l'autisme!